Bona nit a totes les famílies, mestres i alumnes que formeu part del TAQui. Posant la vista arrere, quan repassem els missatges del grup de l'AMPA, ens adonem que darrere de cada avís, de cada recordatori o cada proposta hi havia alguna cosa molt més gran, una comunitat sencera fent escola. Començarem el curs donant la benvinguda a les famílies, repartint agendes, samarretes, organitzant extraescolars i intentant arribar a tot. Però sobretot van començar amb il·lusió, amb les ganes de continuar construint una escola viva, participativa i acollidora. Durant estos mesos hem compartit moltes coses. Activitats culturals, formacions, contacontes, tallers, cercaviles, convivències, activitats esportives, jocs de fusta, el planetari, teatre, el taller de doblatge, la venda de la loteria i moltes hores de dedicació invisible que no sempre es veu, però que sosté el dia a dia. També hem celebrat el valencià, la cultura i les tradicions que ens fan poble i ens fan escola. Hem defensat una educació inclusiva, respectuosa i oberta a totes les realitats. Hem apostat per activitats que eduquen en la igualtat, la convivència i el respecte. El TAQui és molt més que un edifici, és la suma de totes les persones que cada dia fan possible que els nostres fills i filles creixen en un lloc on se senten estimats, escoltats i acompanyats. Però si hi ha una paraula que resum bé este curs és convivència, perquè conviure és compartir temps, espais, esforços i també esperança. És vindre a una activitat, ajudar en una festa, participar en una concentració, comprar una papereta, preparar un esmorzar o simplement estar ací.
Este curs també s'ha recordat que l'escola pública necessita suport. Hem viscut la preocupació per la falta de mestres, per les ràtios elevades, per la falta de recursos i per unes condicions que moltes vegades no són les que els nostres xiquets i xiquetes mereixen. Per això, moltes famílies i docents han alçat la veu junts, perquè defensar l'escola pública és defensar el futur. Continuem defensant una escola pública de qualitat en valencià, inclusiva i humana. Continuem fent del Taqui un lloc especial. Gràcies als professors i professores pel treball constant i dedicació, gràcies a les famílies per implicar-vos i confiar, gràcies a l'alumnat perquè sou el motiu de tot. I gràcies a totes les persones que d'una manera o d'altra heu ajudat a fer comunitat.